Bon dia, nens i nenes. Com us he dit que els vídeos a partir d'ahir els faré en català. Y al meu costat está el Robert, que también tiene canal de YouTube que va con mi amigo Bogdan. Y he acompañado al Bogdan a hacer en el túnel oscuro. Le he acompañado para hacer su vídeo también. Y ahora vamos a ir al cementerio, creo. Y aquí está Bogdan. Y había Y unos tíos con un coche. había unos tíos que nos estaba esperando, no sé por qué, pero nosotros hemos decidido no ir porque si nos fuimos allí, bueno, per no anar, perquè si anàvem ens podia fer altres coses. I a partir d'avui aquest vídeo serà en català. I ara acompanyo el meu amic Bogdan a fer-se el seu vídeo del túnel oscuro i també el cementeri. I ara estem caminant per aquí perquè hem decidit anar per aquí perquè per allà... Per anar directament a... Ja hem anat dues vegades per allà i ja... Ara anirem directament al cementiri, per un camí al llum. Ja, perquè per allà hi ha uns I tios anirem a veure els tios. A veure si ens fa alguna cosa. Allà no tancarem, però deixarem sense flash i no gravarem les cares. Deixarem el mòbil en plan, com que ja no gravem. Sí, perquè ens pot dir alguna cosa i no volem problemes, Ja. perquè... Gravarem l'àudio. Hòstia. Acabes de Uau, cas. jo vull que marxin d'allà perquè... Jo també, No vull tindre problemes. jo també vull que marxi perquè per poder gravar al cementeri. I crec que ens veurem allà. I ens veurem allà, no? Sí. Veus, el Bogdan també està Pausat. gravant, però l'ha posat en pausa fins que arribem allà i després ell li dona canya per gravar i jo també. I us tinc que dir una cosa més, que estic amb l'Andrea i un amic meu també que es diu Alin, però ells no tenen canal de YouTube, solament tenen aquests dos que estan aquí, el Bogdan i el Robert, i jo. I crec que ens veurem allà, solament us he dit que estan ells dos també per acompanyar-nos, perquè si passa alguna cosa ens ajuda el gran, si ens vol pegar i això, ens ajuda el gran. I per això ens veiem allà. Adeu. Chicos, bueno, nens i nenes, estic aquí assentat i els meus amics estan allà perquè volen anar a veure si estan aquells tios perquè els seus cotxes estan allà. I volen anar a veure si estan per aquí perquè ens pot espionar i fotent-nos bronca. I millor ens quedem aquí perquè jo no penso anar allà perquè ens pot esperar i coses d'aquestes i no penso anar-hi. I no sé. Nens i nenes, el Bogdan i aquell amic meu gran, l'Alin, s'han anat a fer aquell vídeo, però és que jo no penso anar-hi perquè podrà veure problemes, veus? Estan per allà. I jo no penso anar-hi. I us ensenyaré els seus cotxes Aquí. que estan aquí. Us l'ensenyaré. Está aquí una amiga del palo. Mirad, están ahí. Pero es que yo tengo miedo y no quiero que me vean. Ya, yo también tengo. Y ells s'han anat allà. ¿Veis? Están ahí. Está allá, tío. No tapó. Pero yo no vaig. Y el Robert tampoc no va. Uy, creo que m'han vist. No, ho dic en sèrio, crec que m'han vist. Estan mirant. Perquè tu has ficat el pal. Nens i nenes, ens hem parat aquí amb el Robert i l'Andrea que s'ha anat cap allà. I hi havia algú, I el Bogdan i aquell amic meu gran, ara estem vigilant per allà perquè Jo per no la vingui. neta que he vist. I Jo? esperem que vingui perquè tinc molta por perquè no els hi hagi passat res i ara els estem esperant. Que a ell l'han vist ficant el pal selfie amb la llum
I després he ficat jo el cap i m'han vist. Sí, Ya y tenim per això por. tenim por. Ara hi ha un tio allà. No, t'ho dic en serio que hi havia un tio allà. I m'estic cagant. Ja, jo també l'he vist i crec que ens han... L'hem cagat. Espero que el Bogdan i l'Alim vinguin ràpidament. Ja. Espero. I ara ve l'Andrea cap allà. Perquè Vaig ella... a mirar a veure si venen. I fa un fred i fa un vent, nen, que pele, Mira, estem aquí amb màniga llarga, amb pantalons curts, amb sabates, claro. I aquesta és una borratxa. És una borratxa que no sap què fer. I el paro aquí perquè tinc molta por que no. M'acaba de dir al Robert que ara venen a la línia al Robert i està corrent, no sé. Està corrent, no sé per què. Acaben d'arribar i diuen que som uns cagats, però... ¿ves? Què? Com ha anat allà? Es que son putos cagats, es que no ens has fet res, tío. Què? Tu també et Son cagaves? ucranianos, pero... Ota el pèl, Alin. Sí, yo muy corajoso. Ero molt corajoso. I crec que vaig acabar aquest vídeo aquí perquè ja tinc 6 minuts i no sé, no he fet res, no sé si us agradarà, però no he fet quasi res. Estem aquí aquests. No he fet res, però poso cada 2 vídeos cada dia y espero que os haya agradado y nos vemos otro día.